Serrador, des de la seva fundació, va ser una revista de referència en el món de la cultura, en el món de la literatura, de la llengua, la història i també de les arts. I el seu valor, i vist ara amb la perspectiva històrica, va ser veritablement clau perquè va fer una suplència en un moment i en uns anys realment on la nostra cultura estava absolutament bandejada. Dins d'aquesta suplència i d'aquesta línia, Serrador no només es va obrir a la llengua i a la literatura, que sempre han estat veritablement un element clau, sinó també a les arts plàstiques. Aquesta secció d'arts plàstiques la dirigia l'Alexandre Cirici. Alexandre Cirici era un historiador, un crític i un home de la política cultural del país, absolutament de referència, i ell va intentar introduir, i va assolir-ho realment, al món no només de la cultura nacional, sinó de la cultura internacional a través d'aquestes pàgines. Dins d'aquesta secció, per exemple, hi havia col·laboracions del món del disseny, perquè era arquitectura, urbanisme i disseny, i hi ha col·laboracions tan destacades en aquell moment i tan innovadores com les de Santiago Pey o Albert Bastardas. També es va començar a parlar per primera vegada de coses que ara ens semblen potser una mica ingènues, diguem-ho així, o de la vida quotidiana, però que en aquell moment eren molt representatives d'una manera de fer i d'una política cultural que estava prohibida pel règim franquista. Per exemple, parlar de Picasso, parlar de la inauguració del Museu Picasso l'any 63, parlar de Joan Miró, i posar sobre la taula tots uns temes internacionals o portar, per exemple, la Bauhaus o del que passava a Nova York en el món cultural. Un dels aspectes que m'agradaria destacar és com, sobretot al llarg dels finals 60s i 70s, la revista Serrador també va servir de tribuna de discussió d'alguns temes. Per exemple, el modernisme. El modernisme és un moviment artístic-cultural que recupera a partir justament de dues o tres obres claus, com l'art modernista català. A partir d'aquí, molts joves historiadors comencen a endinsar-s'hi, fan les seves recerques i les seves noves visions i mirades. Serrador serveix com a espai de discussió entre teories diferents, fins i tot en algun moment encontrades, però que significa que hi ha un interès, una aportació i que la investigació avança d'aquesta manera. Una altra aportació en aquest sentit és la preocupació pel món patrimonial, que vol dir també el món, naturalment, dels museus. Vull dir que Serrador sempre ha estat atenta i alerta a aquests temes que són molt propis, diríem, del nostre país, del patrimoni nacional. A tot això hi estem molt a finals dels anys 80, els primers 90, el món ha canviat, el país també ha canviat i, per tant, Serrador, diríem, ja no ocupa aquell lloc de suplència, afortunadament, i comencen a col·laborar moltes persones. Quina és la valoració, diríem, que hem de fer de tot això? Doncs, insisteixo, el món ha canviat, el món de l'art ara m'hi ha canviat molt, els canals són tots uns altres, i per això, si ho portem ja fins avui, a 60 anys després, què ens adonem? Que una revista que havia nascut com a únic reducte on podíem parlar d'uns temes, doncs ara continua sent jo diria, un espai on es poden fer unes versions més crítiques, més d'opinió d'uns temes, mentre l'efecte instantani, l'efecte d'actualitat de notícia ha passat, òbviament, a la xarxa. És a dir, que tot el món de la xarxa és el que s'ocupa, més ben dit, de tots aquests temes. I, en canvi, una revista com és Serrador ara té sentit per exposar, per debatre, per comentar temes més a fons.